Salutacions, sóc Eliseu Frigols i Brines, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en aquest vídeo podreu veure les qüestions essencials relatives a la suspensió de l'execució de la pena privativa de llibertat. Què és la suspensió de l'execució de la pena privativa de llibertat? La suspensió de l'execució de la pena és una forma substitutiva d'execució de la pena privativa de llibertat que, després de la reforma del Codi Penal de 2015, s'ha convertit en l'única forma de substitució ordinària d'execució de la pena, excloent la substitució de la pena de presó per expulsió en el cas de persones estrangeres. I això va regulat a la secció primera del capítol tercer, títol tercer del llibre primer del Codi Penal, en concret als seus articles 80 a 87. La suspensió de la pena té com a finalitat, tal com assenyala la jurisprudència, l'evitació del compliment de penes de presó curtes pels efectes de socialitzadors que tota pena de presó comporta en aquells casos en els quals no sigui previsible que la persona condemnada cometa nous delictes, és a dir, es basa fonamentalment en criteris de prevenció especial. Aquesta prognosi sobre el risc de comissió de nous delictes haurà de tenir en compte tota una sèrie de circumstàncies, tant les que tenen a veure amb les circumstàncies del fet i de l'autor, incloent els seus antecedents, com la conducta posterior al fet, especialment l'esforç a la reparació del dany i les seves circumstàncies familiars i socials, així com l'efecte preventiu que la pròpia condena pugui exercir sobre el penat. La decisió d'acordar la suspensió de la pena és, de conformitat amb el que estableix l'article 81 del Codi Penal, una decisió de caràcter discrecional, el que es deduís de l'ús del verb podrà, que no obstant això haurà d'estar degudament motivada, conforme al que estableix una reiterada jurisprudència constitucional, amb una motivació reforçada perquè s'afecta el dret fonamental a la llibertat ambulatòria, regulat a l'article 10.1 de la Constitució. És a dir, l'absència d'una prognosi de comissió de nous delictes és una condició necessària, però no suficient, per atorgar la suspensió de la pena. Però la decisió de no concedir la suspensió ha de comptar amb una motivació reforçada per la naturalesa del dret fonamental a què s'afecta. Al mateix temps que aquesta prognosi de criminalitat, el segon paràgraf de l'article 80 requereix també, per poder considerar la suspensió en caràcter ordinari, altres circumstàncies. Quines són aquestes circumstàncies? La primera és haver comès un delicte per primera vegada, el que implica que la persona no ha d'estar condemnada amb sentència ferma amb anterioritat. A l'hora de determinar la primarietat delictiva, s'ha de tenir en compte que no es computen els delictes imprudents ni els delictes lleus, ni tampoc els antecedents penals cancel·lats o que haurien d'estar-ho. Tampoc es computaran aquests delictes que, per la seva naturalesa o circumstàncies, no siguin rellevants per a la prognosi de perillositat. Per exemple, per determinar la probabilitat de comissió de nous delictes contra la propietat, com és en el cas de l'estafa, no resulta rellevant tenir antecedents per un delicte contra la seguretat del tràfic, com ara el de conducció sota els efectes de l'alcohol, de l'article 397.2 del Codi Penal. Aquesta absència de condemna ferma s'ha d'entendre referida al moment de comissió del fet i no al moment en el qual es decideix la suspensió, tal com ha resolt reiteradament la jurisprudència, incloent la pròpia del Tribunal Suprem. Així, encara que una persona hagi comès diversos delictes en moments temporals diferents, per exemple, un robatori en força el 10 de maig de 2021 i un furt el 30 de desembre de 2021, si respecte de cap d'ells encara no ha estat condemnat per primera vegada en sentència ferma, a l'hora de decidir la suspensió se l'haurà de considerar encara delinqüent primari, tot i que, en ser jutjat pel primer dels delictes, ja està condemnat en sentència ferma pel segon. El segon dels requisits és que la pena, o la suma de les penes imposades, no supera els 2 anys, sense incloure la pena de presó que es puga imposar en substitució de la pena de multa que, en el seu cas, corresponga. Aquest requisit té a veure també amb la finalitat de la institució, que es basa en la necessitat d'evitar les conseqüències negatives de l'execució de la pena privativa de llibertat en penes curtes quan no hi hagi necessitats preventives que requerisquen la seva execució. El tercer dels requisits és la satisfacció de la responsabilitat civil i l'execució del comís ordenat en sentència, en aquells casos on siga adient. Aquest requisit es pot considerar complir també en els casos que hi hagi un compromís del compliment d'acord amb la situació econòmica del reu, podent-se requerir per part del tribunal garanties addicionals per al seu compliment. Hi ha règims també extraordinàries, a banda del règim ordinari de suspensió. Quins règims són aquests? Aquests règims són el dominant règim excepcional o suspensiu, el règim especial per supostos d'addicció a substàncies i el règim ordinari per malaltia molt greu amb patiments incurables. Quant al règim excepcional o suspensiu, aquest règim ha estat introduït al Codi Penal amb la reforma de l'any 2015 com a conseqüència de l'eliminació de la substitució de la pena com a forma substitutiva d'execució de la pena privativa de llibertat i, en concret, de la substitució excepcional, que permetia la substitució de la pena de presó per la de multa o per treballs en benefici de la comunitat quan no es donaven els requisits establerts legalment per a la suspensió. La reforma ha eliminat la substitució ordinària i l'excepcional,
i en el seu lloc ha creat un nou tipus de suspensió que manté requisits semblats a la figura anterior. Així, per als casos en què no es complisquen els requisits de primarietat delictiva i que la suma de les sentències imposades supere els 2 anys, es podrà suspendre la pena sempre que les diferents penes imposades no superen individualment considerades els 2 anys de presó, les circumstàncies personals del reu, la naturalesa del fet, la conducta del reu i, en especial, l'esforç d'aquest per reparar el dany aconsellen la seva concessió. També, com a conseqüència de l'anterior, es condiciona la suspensió o la reparació efectiva del dany a la indemnització del perjudici d'acord amb les seves possibilitats o un acord de mediació d'acord amb l'article 84.1 del Codi Penal. La persona no ha de ser considerada, en tot cas, i això és molt important, reu habitual d'acord amb el que estableix l'article 94 del Codi Penal, és a dir, que no ha d'haver comès 3 o més delictes en el termini de 5 anys i no hagi estat condemnat pels mateixos. A banda, s'haurà de pagar una multa o realitzar treballs en benefici de la comunitat en una quantia que no podrà ser inferior a 1/5 part del total de la pena de presó imposada amb els criteris d'inconversió establerts pel Codi Penal. La relació entre aquesta suspensió amb la substitució, l'antiga substitució, és evident, per això l'anomena substitutiva. No només perquè naix per prendre el lloc d'aquella, sinó també perquè implica el pagament d'una multa o la realització de treballs en benefici de la comunitat que podran abonar-se per al compliment de la pena que en el cas de que es revoca la suspensió, de la mateixa manera que passava abans en la substitució. A banda, tenim el règim especial per als supòsits de comissió del fet per l'addicció a substàncies, que s'aplica en aquells casos en què el delicte s'ha comès per la situació de dependència a substàncies de l'autor i tampoc es compleixen els requisits de primarietat delictiva i de pena que no supera els 2 anys de presó. De fet, en aquest cas, es poden suspendre les penes de fins a 5 anys de durada. Per tal de procedir a la suspensió en aquest supòsit, s'ha de certificar per òrgan públic o privat que la persona ha estat deshabituada del seu consum de substàncies o que es troba sotmesa a un tractament de deshabituació. L'òrgan judicial pot, a més, ordenar la comprovació del compliment d'aquests requisits i també es pot condicionar la suspensió a que no s'abandoni el tractament. Les recaigudes a l'addicció, tanmateix, no s'han de considerar abandó del tractament si aquest no és definitiu. La necessitat de comprovacions judicials d'aquests requisits, per tal de concedir la suspensió en aquest cas, implica la necessitat, en molts casos, d'acudir a un centre públic on es porten a terme aquestes tasques. A la Comunitat Valenciana, per exemple, s'hi troben les unitats de conductes addictives que depenen de l'Agència Valenciana de Salut, les quals permeten sotmetre a tractament de deshabituació de forma gratuïta als reus i permeten també el seguiment del tractament a través d'analítiques periòdiques. Finalment, trobem l'últim dels règims de suspensió, que és el règim extraordinari de suspensió d'execució de la pena privativa de llibertat per malaltia molt greu amb patiments incurables. D'acord amb el que estableix la jurisprudència constitucional, no es pot confondre una malaltia greu amb patiments incurables amb una situació propera a la mort, tot i que en molts casos és això precisament el que demanen els tribunals per portar a terme aquesta suspensió, tot i que contraria la lletra de la llei. El requisit addicional que exigeix aquesta forma de suspensió, a banda d'aquesta malaltia, és, a banda, que el reu no tinga suspesa ninguna altra pena pel mateix motiu. Cal fer notar que, com que no s'estableix cap requisit per aquesta suspensió, la mateixa seria aplicable també a la presó permanent revisable. Quin és el procediment de concessió de la suspensió de l'execució de la pena de presó? Aquest procediment es regula a l'article 82 del Codi Penal. Tot i que l'article 82 estableix que els jutjats o tribunals es pronunciaran sobre la suspensió a la sentència, a la pràctica això no només sol ocórrer a supòsits de conformitat i no a tots ells, perquè la concessió de la suspensió en molts casos es condiciona al pagament efectiu de la responsabilitat civil. El supòsit més freqüent, tanmateix, és que els òrgans judicials es pronuncien sobre ella una vegada la sentència és ferma. S'ha de tenir en compte en moltes ocasions que la competència per acordar la suspensió no correspon al mateix òrgan jurisdiccional que ha dictat la sentència, sinó a òrgans jurisdiccionals especialitzats a l'execució de sentències. És el que passa, per exemple, a la ciutat de València, on els jutjats penals tenen jutjats especialitzats en executòries. Una vegada s'enceta el procediment d'execució de sentències, conforme al que estableix l'article 82 del Codi Penal, es dona trasllat a les parts en relació a la procedència de la suspensió, i en els casos on el delicte només siga perseguible prèvia denúncia o querella de l'ofès, és on ha trasllat aquest també, perquè es pronuncia. En el cas de la defensa de la persona condemnada, aquest escrit raonarà sobre la concurrència de requisits legals aplicables al cas concret en funció de la modalitat de suspensió que es demane, amb aportació dels documents que acrediten aquestes circumstàncies. En el supòsit que el jutjat o tribunal concedisca la suspensió de la pena,
El termini de suspensió serà de 2 a 5 anys per a les penes privatives de llibertat no superiors a 2 anys i de 3 mesos a 1 any en el cas de les penes lleus, que el tribunal establirà conforme les circumstàncies del cas. En el cas de suspensió per addicció a substàncies, el termini de suspensió serà de 3 a 5 anys. Aquest termini serà comptador des de la data en què s'acorda la suspensió i, si s'hagués acordat en sentència, des de la seva fermesa. S'ha de tenir en compte que si l'acusat es troba en rebel·lia, aquest termini no es compta a aquests efectes. La resolució que acorda la suspensió de l'execució de la pena interromp la prescripció de la pena, que continuarà suspesa mentre dura la suspensió. Tanmateix, en tant que aquesta no es concedeix, el termini de prescripció de la pena segueix corrent, precisament des de la fermesa de la sentència, d'acord amb el que estableix la jurisprudència. Els òrgans jurisdiccionals, a més, podran condicionar la suspensió al compliment de determinats deures i prohibicions establerts a l'article 83 del Codi Penal, que en alguns casos seran obligatòries, com en els supòsits de delictes de violència de gènere, on s'imposarà sempre la prohibició d'aproximació, prohibició de residència al domicili i en el sotmetiment a programes formatius en matèria de violència de gènere, o a l'establiment de mesures o obligacions addicionals establertes a l'article 84 del Codi Penal, que en alguns casos no són opcionals, sinó requerides, com, per exemple, en la suspensió excepcional o suspensiva al que hem fet referència amb anterioritat. Aquestes condicions es podran modificar depenent de les circumstàncies, podent alçar-se o modificar-se. En quins casos es pot revocar la suspensió de l'execució de la pena privativa de la llibertat? Això ocorrerà en 4 supòsits de conformitat amb l'article 86 del Codi Penal. En primer lloc, en el cas que la persona siga condemnada per un delicte comès durant el període de suspensió, sempre i quan aquest delicte posi de manifest que la prognosi de no comissió de nous delictes en el futur és incorrecta. Aquesta matisació és important perquè ja no és prou amb la mera condemna per a la revocació, de forma que si el jutge o tribunal estima que la suspensió encara pot jugar la seva funció, li dona la possibilitat de no revocar-la, precisament perquè pot ser que aquest nou delicte no afecti les expectatives de comissió de nous delictes quan es concedi la suspensió. La llei parla de delicte, però en coherència amb els requisits establerts per la pròpia suspensió, s'hauria d'interpretar que aquest no hauria de ser un delicte lleu ni imprudent. Els altres supòsits per no revocar la suspensió són l'incompliment greu i reiterat de les prohibicions i deures imposats d'acord amb l'article 83 del Codi Penal o de les condicions imposades conforme a l'article 84. Així també com en els casos en els quals no es coopera per fer efectiu el comís, no es complisca, tenint capacitat econòmica, clar, el pagament de la responsabilitat civil o es facilita informació inexacta o insuficient sobre el patrimoni. En cas de l'incompliment dels condicionats dels articles 83 i 84, els jutjats i tribunals poden no revocar la suspensió i, en el seu lloc, imposar noves condicions o prorrogar el període de suspensió. Abans de revocar la suspensió, sempre s'ha de sentir al Ministeri Fiscal i a les parts. Què ocorre quan finalitza el període de suspensió de l'execució de la pena? Si transcorre el període d'execució de la pena sense que el condemnat hagi comès un delicte que contradiga la prognosi favorable sobre la comissió de nous delictes, i si s'han complert de forma satisfactòria les regles de conducta establertes, la pena serà remitida. Què vol dir això? La remissió de la pena significa que, a tots els efectes, la pena privativa de llibertat es considera complida, encara que no s'hagi entrat en presó. En els casos de la suspensió extraordinària per addicció a substàncies, es requereix per a la remissió, a més de les condicions anteriors, que la persona s'hagi deshabituat o que hagi continuat amb el tractament de deshabituació. Aquests són els únics supòsits de suspensió de l'execució de la pena privativa de llibertat? No. Existeixen altres supòsits, com ara el de la suspensió de la pena per petició d'indult, la suspensió de la pena per malaltia mental sobrevinguda i altres supòsits especials. Tots ells seran objecte de tractament diferenciat a altra píndola en el seu cas. Espero que aquest vídeo us hagi resultat aclaridor i moltes gràcies per la vostra atenció.